sempre explico que vaig començar a navegar als 15 anys amb un snipe que es deia Albatros, que havia sigut del president de l'Hostinet Montal. El va comprar el pare de Manel Grau, el pare de Manel Grau li va vendre en el pare d'en Ventura Pons, i bueno, vam estar navegant el director de cine, més el seu germà, que en Pep, el germà gran, i jo, i com que se n'anaven a Barcelona vaig navegar pràcticament jo sempre. Però bueno, no tenia ni idea, o sigui, no, això que navegués amb 16 anys no, és una anècdota, perquè no sabia ni d'on venia el vent, ni... Però bé, de fet vaig començar sent soci júnior fins que al 72 em vaig escaquejar una miqueta, perquè m'havia d'haver fet soci sènior, però una miqueta curt de mitjans, i soc soci des de l'any 72. Ara em sembla que vaig mirar l'any passat amb la llista aquella, soc el número 8, hi ha el Santi i el Juan Ignacio davant meu, o sigui que han passat moltes coses. Bé, aquest cicle de conferències seran 3 conferències. La primera la dedico a la cartografia medieval, la segona a la construcció naval medieval. No acabaré amb el tataravi del José Mari, perquè sempre arribem a l'últim, al segle XVIII-XIX. De fet és medieval, però hi ha les postrimeries cap al XIX, no? I a l'últim, els medis de navegació que tenien Colom, que s'assemblaven molt, bueno, és la navegació per estima, el Dead Reckoning, que jo en l'esnat hi ha una escopinada per la borda i mirava 2 nusos, 3 nusos, no? Hi ha hagut altres sistemes per fer-ho. La corredora de rodet i nusos, això no va venir fins al segle XVII, i de fet ja vaig explicar en la Catalunya de l'Atlàntic que Magallanes, segons Pigafetta, portava naveghiamo 70 leghe al giorno navegando con la catena a popa. O sigui, tenien un sistema amb una cadena a popa que els hi permetia saber a quina velocitat anaven. Un company meu, el Miquel Llaurador, diu és com un escandall. L'escandall, si està quiet el barco, està vertical, i a la que es mou fa un angle. Aquest angle és proporcional a la velocitat del barco. O sigui, si posaven una mena d'escandall de cadena, si deia catena, seria d'una catena. I de fet al segle XVIII hi va haver un italià que va fer una cosa semblant amb un pèndol, i amb l'angle que feia el pèndol amb l'aigua sabia la velocitat de... Bueno, jo he treballat en elèctrica nàutica 7 anys, hi havia no sé quina marca era, que tenien un ferro vertical amb una molla, i segons la inclinació d'aquest ferro era la corredora més barata. Hi ha les d'hèlice, hi ha les d'Epler, hi ha tants tipus, però aquest molt barat em va fer gràcia perquè era una cosa... De fet em vaig anar a reparar una al Líbano. Faig soroll aquí quan ho toco o què? Aquest crac-crac? Bueno, doncs comencem. Dels portolans al mapa d'Austràlia. Sempre començo amb aquestes cites del George Orwell, que aquí escriu el present. A veure, qui escriu el present escriu el passat, això és l'adulteració de la història, i qui escriu el passat escriurà el futur. S'assembla a la frase de George Santayana, que el poble que no coneix la seva història es veurà obligat a repetir-la. O sigui que estudiem la història. Jo tot el que he fet des que vaig tornar de Madrid, porto 40 anys estudiant la història de Catalunya. Aviam, això és una miqueta d'introducció, que sapigueu de què va això. Em sap greu dir-ho perquè amb el merder que hi ha avui dia amb els jueus, però tota la cartografia medieval és catalana. La que tenen a Gènova la tindran a Gènova, però la que tenim aquí és tota de jueus catalans. Tant la cartografia com la fabricació d'instruments, com l'alquímia, com l'astrologia, que després seria astronomia, l'alquímia que es convertiria en química, tot això està en mans de jueus. Això ho vaig dir en una altra conferència, aquí només la part de cartografia. El Rei Pastor, que va ser profe meu, vaig tenir el seu llibre, primer d'enginyer, era molt aficionat a la cartografia i va lograr una llista
70, 80, 100 portolans de tots els museus de tot el món i va lograr treure l'ADN d'aquests portolans, els que són fets a Mallorca. Tenen unes senyals distintives, després us ensenyaré quan en tinguem un, però l'essència és que pinten el mar roig, el pinten vermell, a l'Atles hi pinten com una serp, i als països escandinaus hi pinten una quadrícula, que vol dir muntanyes, però d'una forma quadrada molt especial. Totes aquestes coses, i més, no les sé totes de memòria, el rei Pastor ha lograt dilucidar si un mapa era italià o era català, bueno, era mallorquí. Hi ha un Angelino Dulcert que signa una de les cartes, la té signada a Palma de Mallorca, o sigui que sabem que era mallorquí, però la que no està signada, els italians van començar, com que les lletres aquestes no es veuen massa bé, en comptes de Dulcert deien que posava Dall'Orto, i el tenen a Itàlia, el trobareu, Angelino Dulcert, Angelino Dall'Orto, italiano, genovese. Però bueno, el que és a mi el que em fa molta gràcia és aquest últim punt, que segons Barros i Pacheco Pereira, són dos historiadors del segle XVII, van trobar totes les missives d'Enric el Navegante amb Jafú de Cresques, el fill d'Abraham Cresques, coautor de l'Atles català, el va contractar per l'escola de Sagres. Ara, vaig estar en una conferència al Museu Marítim de Barcelona i un doctor en història del Porto diu: no existe, Sagres no existe. Dic, bueno, escolta, els hi va ensenyar o a Sagres o a la cuina de casa seva, però el que va ensenyar en els portuguesos a fer mapes va ser en Jafú de Cresques. O sigui, fan allò de mort el perro, morta la ràbia. Si no ha existit l'escola de Sagres, que porta 500 anys existint, doncs ara no existe. Doncs com que no existe l'escola de Sagres, no pudo haber un Jafú de Cresques de Mallorca que enseñara a hacer los mapas a los portugueses. Però si arriben allà al 1415-20, i el 20 ja descobreixen la idea de Madeira i comencen a descobrir en cadena, a partir del moment que saben fer mapes, que els arriben a fer molt bé. O sigui, els portuguesos a partir d'aquí fan mapes potser millors que els nostres, vull dir que no... Però algú els hi va ensenyar a fer mapes, i el que els hi va ensenyar va ser el Jafú de Cresques, que hi ha tota la documentació, ja us ho ensenyaré. Bueno, això és... Vull fer hincapié en això dels mestres catalans Jafú de Cresques. Llavors, aquests són, he fet un índex, estava ajustant les dates, possiblement no estiguin ben fetes, però més o menys estan així, no? Començo amb el Diciar de Messana, que és un grec, que és el primer que va fer un sistema de coordenades amb un mapa més o menys mal fet, però amb uns meridians i uns paral·lels, no? El meridià el situava més o menys a Constantinoble, com que estava tota l'Àsia Menor, era grega i tal, doncs el Diciarc això ho fa, ja veureu l'any, està malament evidentment, aquí ho hauria d'haver canviat, això és l'any 350 abans de Crist, o sigui, és que he anat posant les dates i les havia d'anar corregint, però bueno, que sabíeu que això és 350 abans de Crist, ja ho veureu, quan entraré a cada capítol per separat, després parlo de la cartografia mallorquina, i parlo dels cartògrafs mallorquins, que he fet una llista de 20 o 30 dels articles que han fet a la Viquipèdia, dic que els aniria posant d'un en un, però ja no he tingut temps, però bueno, posar 20 o 30 cartògrafs jueus mallorquins quan els 4 importants ja els posaré aquí, o sigui, els altres també s'hi podrien posar, aquí els llistaré. L'Angelino Dulcert és el que fa el primer portolà català, és del 1330, el que passa que n'hi ha un sense signar de Palma de Mallorca que és del 1325, posa només la data però no posa el lloc, i llavors els genovistes diuen que és de Gènova, que el va fer Gènova i que aquesta típica picabaralla. En Vallseca, ja el veureu, és interessant perquè és aquell que la George Sand estava a Valldemossa i la George Sand li va tirar un tinter sobre, vull dir, és de quan en Chopin estava amb la George Sand a Valldemossa, doncs és aquest mapa de Vallseca que precisament està al Museu Marítim de Barcelona. L'Atles català, els famosos, els Cresques, la projecció d'octant, això és un trumfo meu, ho va descobrir un doctor en història i geografia, que és el José Luis Espejo, però no va poder demostrar
que fos d'en Leonardo da Vinci. Hi havia, ja us ho parlaré després, i jo vaig trobar un doctor amb òptica. Sabeu aquelles coses que mires així i quan et quedes gueny ho veus en 3 dimensions, unes postals que es van vendre fa 20 anys, es va fer molt... Doncs l'inventor d'això, que és un tal Tyler, tenia un paper a la Universitat de Londres, ho vaig llegir, i demostra que aquella projecció, amb un document trobat en el Códigos Atlánticos, que és de Leonardo da Vinci. O sigui que li vaig dir a l'Espejo, i l'Espejo, ostres, gràcies, perquè jo m'havia barallat amb tothom em deia que ell creia que era així, però no ho va poder demostrar, i ho vaig demostrar jo mitjançant aquest Tyler de Londres. O sigui, hi ha 2 coses, el de projecció octant i el mapa da Vinci. El mapa da Vinci està fet amb la projecció octant. Hi ha una cosa molt interessant, la xarxa de rums, això, a veure, és una cosa molt coneguda, no hi ha meridians i paral·lels, però als rums hi ha una rosa dels vents amb un hexadecàgon, amb unes línies que es creuen, ja ho veureu les imatges, i això he fet a l'article a totes les Wikipèdies, amb 5 idiomes, els anglesos se'n van discutir, perquè és la línia de rumbos, una xarxa de rumbos, però rhumb line en anglès és una cosa completament diferent, és la loxodròmica. Llavors, a l'haver-hi aquesta dualitat, però van venir uns experts, després de 2 mesos de discussió em van dir que aquest senyor té tota la raó i es va quedar l'article tal com l'havia fet jo. Són molt tossut amb aquestes coses. I últimament el mapa català d'Austràlia i la illa de Xàtiva, que és la illa de Tierra de Fuego. Un senyor que és del PP, precisament valencià, el López Piñero, un metge que està especialitzat en història de la ciència, va trobar aquest mapa de la illa de Xàtiva a Madrid i estava fet per el Ramírez de Arellano. Ramírez de Arellano se li va dir sempre que era de Madrid i el tio va trobar la partida de naixement i és de Xàtiva. Llavors tenim, d'aquí ve tot un lligam que és molt complicat i l'he posat aquí al final perquè és la part més important, o sigui, el meridià de València és el meridià de Greenwich i ho era 500 anys abans que fos, bueno, no 500, però 300 anys abans que fos el de Greenwich. Per què Greenwich posen un observatori a les afores de Madrid a unes milles o està quasi un grau fora de Londres, el de Greenwich, en canvi està en el meridià de València, perquè hi havia tota una sèrie d'astrònoms, entre ells el Ramírez de Arellano, us posaré tota la llista dels astrònoms que van fer càlculs de longitud en els segles XIV, XV, XVI, XVII i el XVIII, quan arriba el de Greenwich, els el posen en un lloc que puguin fer servir tots els càlculs, que això és una teoria Manuela, Manuel Capdevila, vull dir, no ho ha dit ningú, però ho veig molt factible que sigui així. Però aquest serà l'últim capítol. Ticiar de Messana. Aquest Ticiar de Messana, a prop del 320 abans de Crist, fa un diafragma, divideix el Mediterrani, en comptes de l'Equador, ell al centre del mapa, nosaltres l'Equador és una cosa pràctica, ell va fer un diafragma que parteix el Mediterrani per la meitat. I un meridià, ja veureu el mapa, que de fet Eratòstenes, el que va mesurar el radi de la Terra i tal, fa servir la idea del diafragma de Ticiar de Messana. Mira, aquí el teniu. El diafragma vindria a ser aquesta línia d'aquí, que passa pel mig del Mediterrani. Això equivaldria en el nostre Equador. I el meridià zero és aquest d'aquí, que passa per algun lloc de l'Àsia Menor, doncs que també passa per al costat del Nil. Eratòstenes, ja sabeu que va mesurar la distància a l'angle del Sol en un dia de solstici d'estiu entre el Cairo i més amunt del Nil, i amb aquesta diferència va lograr calcular el radi de la Terra amb una aproximació bastant bona. Doncs realment aquests mapes jo no crec que s'hagin conservat mai. Ja haureu sentit parlar de la geografia de Ptolemeu. Ptolemeu no té mapes, té una llista de totes les ciutats de l'Imperi Romà amb latitud nord-sud i longitud respecte a la Illa de Ferro. O sigui, els romans en un moment determinat ja agafen la Illa de Ferro com
les Canàries no les coneixerien tots, diu que es van conèixer amb el genovès, el Lancelot, al segle XII i XIII, però si els mapes de Ptolemeu estan referint-se a la longitud respecte a l'illa de Ferro, és que devien conèixer la illa de Ferro, si no a l'any 150 després de Crist, Ptolemeu no hauria pogut fer unes taules de coordenades, no? Bueno, aquest és el famós mapa d'Eratòstenes, és 100 anys més tard, més cap aquí, 250 abans de Crist. Manel, sobre quin material està fet això? La Viquipèdia. No, dic, la base d'aquest mapa que és pell o... O sigui, aquests mapes són del segle XIII-XIV, no s'han fet fins al recentment aquests mapes. Tot el que hi ha d'aquesta gent són escrits. Aviam, nosaltres coneixem els portolans, Els portolans no es feien servir al començament. Hi havia uns derroteros que explicaven des d'aquí sortint en rumbo magnètic tal, al cap de tantes llegües arribes a tal lloc. O sigui, el Mediterrani estava tot lligat amb text. O sigui, en un moment determinat aquest text es passa a gràfic. I no sé com ho van arribar a fer, perquè aquests mapes que estan fets basats en Ptolemeu i tot això, aquest mapa és horrible. O sigui, això és del segle XIV-XV. I mireu la imperfecció que té Espanya. És vomitiu. En canvi, agafeu els portolans catalans, i en van fer algú, i va haver-hi el número 1 com l'enfermo número 1 del SIDA, i els van anar copiant tots. O sigui, estan tots amb una... Vamos, perfecte, hi ha tot un... Només d'això, de la projecció que feien servir en els portolans, hi havia un enginyer aeronàutic de Canàries que va fer... Tinc tots els seus escrits, però bueno, podria parlar hores, em puc fer un llibre així de tot això, o sigui que intentaré resumir-ho. I perdona, l'impàs aquest dels 300 anys abans de Crist fins al segle XIV o així, que començaré, va haver algun progrés, alguna cosa? Home, a l'any 150 en Ptolemeu tenia totes les ciutats de l'imperi romà amb latitud i longitud, amb una precisió. A veure, la latitud és molt fàcil, perquè tu agafes l'alçada agafes un quadrant, divideixes en 90 graus, agafes l'alçada del sol de la polar sobre l'horitzó i tens la latitud. De dia ja és més difícil perquè ho pots fer també a les 12 del migdia mitjançant l'alçada del sol sobre l'horitzó, però canvia cada dia. Has de tenir unes taules o fer uns petits càlculs. De fet, amb una computadora s'arriba a fer càlculs i les calcules on the fly, no? Però cada dia la declinació va canviant. Llavors, l'alçada del sol amb una latitud determinada, a les 12 del migdia, encara que ho faci a les 12 del migdia, va variant al llarg de l'any. Vull dir, per la inclinació de l'eclíptica, que té 23,27 graus d'inclinació, és el que ens fa a l'estiu i l'hivern, etc. No us ho explicaré. Aquest és un mapa interessant, és la carta pisana. De Pisa és una cosa molt interessant. Pisa avui dia no existeix. Pisa què és? Doncs el senyor Carles V es va posar d'acord amb Clement VII, que lluitava contra ell, aliat amb Soleiman el Magnífic i el seu Urgut, el seu cunyat, i Francesc I, i Venècia, i alguna república italiana, tots contra Carles V. Carles V els va fotre un cul com un timbal, va fotre el sac de Roma, el papa va haver de fotre el camp a Castel Gandolfo subint un pollino, i Clement VII, que era un Medici, es va baixar els pantalons, va enviar una emissària a Barcelona, i jo vaig fer aquest article a la Viquipèdia i li vaig dir Tratado de Barcelona, perquè Carles V estava a Barcelona, però el papa estava a Roma i s'enviaven un emissari, un tal Pi, no sé com es deia, un tio català, amb una galera, i anaven els fulls, allò que feu a les reunions, canviamos, no canviamos, doncs ho anava enviant de Roma a Barcelona. Però jo per nassos el vaig titular Tractat de Barcelona de 1529. Llavors el tio surt d'aquesta unió antinatura amb els turcs i li demana que agafi el seu fill, és el seu fill, però diu que és el seu nebot. És un personatge curiós, mireu a la Viquipèdia, es diu Alejandro de Médicis el Moro, perquè era negre, era mulato, era fill del papa i una esclava negra, i esclar, va sortir mulato, i tenim
l'Alejandro el Magnífic, no sé com es diu, Alejandro de Mèdicis, el que Carles V, amb el pacte amb Clement VII, se'n va posar setge a Florència, que hi havia els condottieris, hi havia el Ferruccio, que quan fan allò l'himne aquell de la independència del Verdi, diuen que és a favor del Ferruccio fet assassinar per Carles V. Carles V va pagar amb un assassí que va entrar de nit, que de noche li fot una punyalada al Ferruccio i es va retre a Florència, no? Esclar, això té molt mal nom, no? I els independentistes, els unionistes que van fer la Unió d'Itàlia, Garibaldi, el 1861, canten el cor de Nabucco, el cor dels esclaus que es rebel·len contra el faraó, és la imatge d'aquesta guerra d'Itàlia, de Unió d'Itàlia, no? I ens deixa molt malament perquè en aquest pacte de 1529, el que us vull dir és que Pisa era una república impressionant. Florència no tenia mar. Si mireu la Toscana actual, hi ha l'Arno, que arriba fins a la desembocadura, i tota la part de mar era de Pisa. Florència, per anar al mar, havia de baixar per l'Arno i després per pujar amb un camino de sirga, tirar los barcos arriba con sirga como en el Ebro, porque Florencia no tenia mar, era entre Pisa i Siena. Pisa és una gran república nàutica, vull dir, llavors el fet que tinguin aquesta carta pisana, no sabem qui l'ha fet, però mireu que ja té l'hexadecàgon, fet aquests quadradets així i aquestes línies, que són 16 punts, que són tens totes les línies de derrota que tu has d'agafar quan vols anar d'un puesto a l'altre, fas una línia d'aquí a aquí i amb les línies paral·leles te'n vas a l'estrella que està més a prop d'aquest i saps el rumbo que has de fer per anar d'un lloc a l'altre. O sigui, és un sistema... va funcionar tota l'edat mitjana, que després l'explicaré. La cartografia mallorquina. La cartografia de mallorquina, ja us he explicat, que de fet són cartògrafs catalans que se'n van per tots els països. Hi ha unes famílies, que no els he pogut posar aquí, però són els Oliva, els Prunes, els Martínez, que se'n van a Itàlia, a la Illa de Messina, però són descendents dels cartògrafs mallorquins, són famílies mallorquines que se'n van, i n'hi ha un de molt important, que és el Johan Colom. O sigui, jo aquí vinc a dir que la nostra cartografia de Portolans, no ho dic jo, ho diu en Nordenskjold té un tractat de cartografia medieval, és una gran autoritat i mereix el diafragma de Cearco de Messana i mira tots els textos, el temps que tardaven en anar d'un port a l'altre, les llegües que hi havia, i diu, la llegua que hi ha en els portolans és la llegua catalana. O sigui, perquè la llegua catalana és diferent de la llegua castellana, vull dir, això és una cosa molt important. Una llegua catalana té 4 milles i una llegua castellana té 3 milles. Llavors, aquí, imagina't, a Morica que fa fort, per anar a Amèrica comença a comptar amb llegües, i quines llegües? Les de 3 milles són les de 4 milles, no? Això en Vilbeny va fer un estudi molt ben fet fa uns 20 anys i va arribar a la conclusió de que Colom i Jaume Ferrer de Blanes, que és el que calcula la línia de Tordesillas, amb un sistema molt curiós, feien servir la llegua catalana de 4 milles. Vull dir, hi ha tota una sèrie de proves, va fent un mostreig i la llegua que surt és la llegua catalana. Colom, Jaume Ferrer de Blanes, si era de Blanes, quina llegua podia fer servir, no? Però és que a Castella el volen fer seu, com que va fer la línia de Tordesillas, la traça ell i es comunicava, té llibres en castellà i tal, hi ha escrits en castellà, o sigui, diuen el lapidario de Burgos. Un lapidario és un que fa pedres, joies i tal. A veure, era una miqueta alquimista el que podia fer això, perquè hi havia alguns que les feien de forma artificial a l'edat mitjana. No van arribar a fer la pedra filosofal, però àgates i ònices sí que en feien amb fórmules d'alquímia. Llavors, aquest li deien el lapidario de Burgos, però si era el Jaume Ferrer de Blanes, ell firma com Jaume Ferrer de Blanes, o sigui,
se'l fan seu, però no ha habido... A veure, què més? Aviam, jo això ho vaig fer-ho perquè, a veure, no us estranya que de cop i volta, per generació espontània, a Holanda no tenen cap cartògraf, o sigui, els cartògrafs surten, nosaltres tenim un decliu perquè se'n van a diferents llocs, se'n van a Itàlia, se'n van des de la conquesta de Nàpols per al Magnànim, la gent se'n va a Messina, a Nàpols, a Palermo, a diferents llocs, no? I apareixen uns cartògrafos a Holanda, però és que un d'ells es diu Colom, Johan Colom. Vull dir, aquest el nom no ho diu tot, no? Ell no explica que sigui català, però sabem que era català aquest. Llavors, jo aquí vaig apuntar que en Mercator no es deia Mercator. Mercator és la llaterinització. Tots aquests científics, savis, tal, agafaven el seu nom i el traduïen al llatí. O sigui que Mercator és mercader, mercader o mercadal. Mercader Mercadal és un nom, mira, la meva jove és de Múrcia i es diu Mercader, murciana típica, Mercader i la Llonga, perquè Múrcia està plena de cognoms catalans. Aviam, arriba una nit emigrant des de la frontera alemanya amb Mercator, el famós Mercator, i al final arriben al Frisius i se li ofereix com a passant a la universitat per ajudar-lo a donar classes i tal. Jo penso que en Mercator podria ser català. O sigui, d'alguna forma, la ciència cartogràfica que sabem en documents que es va passar a Portugal, que arriben a fer molt bons cartògrafs, el Reinel, el Lopo Homen, bueno, hi ha la tira de cartògrafs, o sigui, arriba un moment que ens passen a davant, en Teixeira precisament, però que també podien arribar a Holanda. A Holanda, a partir de Felipe l'Hermoso, que es casa amb Joana, la Boja, hi ha un trasiego del Camino de los Españoles des de Gènova a Gante, o bé navegant donant tot el... Però quan hi ha guerres, els barcos no són massa segurs i és més segur. Hi havia tota una franja de l'Alta Savoia, la Baixa Savoia, el Franche-Comté, Luxemburgo... tot això hi havia un camí que era el camí dels espanyols, que era el camí català, perquè això és una altra conferència, no us ho explico ara, però hi havia un trasiego, era l'autopista del Neolític, o sigui, la gent al Neolític ja anava d'un lloc a l'altre i anaven d'Holanda a Gènova per un camí traçat en les muntanyes, en passos per mules, que Felip II el que va fer va ser ampliar-ho, que el que li va ampliar va ser un que es deia Cervelló, el Cervelloni, que va dir que era noble català, de Santa Coloma de Cervelló, on tenia el José Mari i els estillers, aquell Cervelló, aquesta gent, l'escut que tenia el Gabrio Cervelloni, que va fer el Fuerte de la Goleta i el Camí Espanyol, aquest tio es deia Cervelló i té el mateix escut que Santa Coloma de Cervelló. És una cosa curiosa. Bueno, tot això és per explicar el que he explicat abans, que ja Juli Rey Pastor va dir aquí el gran eminència, que era el Menéndez y Pelayo, era la persona que sabia més de tot aquest tema, doncs no ho va tocar. Y como que no lo tocó, pues resulta que nos quitaron los italianos, nos quitaron todos los cartógrafos, van dir que eren italians. Llavors és una miqueta... Llavors, nuestros cartógrafos insuficientemente pertrechados permanecieron tímidamente neutrales y los belicosos individuos de la ciencia española, don Humersindio Laverde, había organizado una falange defensora de la bandera arbolada por Menéndez y Pelayo, que se quedaron silenciosos. I els italians es van apoderar de tota aquesta cartografia mallorquina, van dir que era cartografia... No, és un fet, vull dir, en Julio Rey Pastor va haver de barallar-se amb els italians i encara hi ha alguns que són clarament mallorquins i diuen que són italians. Ai, em sembla que he fet alguna cosa que no havia de fer. Aquí la prova de que la cartografia mallorquina va passar a Portugal, hi ha el Pacheco Pereira i el Barros. Aquí hi ha el Comencino Valverde i
no sé, hi ha 2 o 3 historiadors espanyols que van a Portugal, miren els arxius i troben les cartes entre Enrique el Navegante i Jafo de Cresques i els posen aquí. Aquí són còpies, que en el Gonzalo de Reparaz mandó Odilo Infante vir a Illa de Mallorca un mestre Giacome homo mudotto un arte de navegar que facía cartas en instrumentos, lo cual costó mucho traer a este reino enseñar la sua ciència als oficials portugueses d'aquell menester. Ho diuen 2 autors, historiadors portuguesos, i aquest doctor en història de Porto em diu no, es que Sagres no existió. Bueno, pues se lo enseñó en la cocina de su casa, pero les enseñó a hacer mapas, coño. És el que he dit abans, muerto el perro, muerto la ràbia. Diuen, no existe Sagres, per tant, no hi pot haver-hi un mestre mallorquí que ensenyi als portuguesos. Tenen una cara. Bueno, més són el García Franco. El García Franco és un oficial, un capitán de navío, fa estudis de la Marina Espanyola i tal. Ells ho fan com espanyoles, vull dir, no, nosaltres ho fem com catalans, però vull dir, tots aquests són, el rei Pastor és molt espanyol, però diu que els mallorquins van fer totes les cartes durant 200 anys, entens? És un... Bueno, aquí ho poso com a anècdota, el Pedro Reinel, la primera carta feta a Portugal. El primer Portolano, els nostres són de 1289, 1320, 1485, 60 anys després de que el Jafú de Cresques ens ensenyava a fer mapes. Vull dir, ensenyeu els mapes, ensenyeu-los, sí, el més antic 1485, o sigui que... I aquí es dona una cosa, el Diego Rivero entra al servei de Carles V i fa el mapa oficial de Carles V. No és aquest, aquí encara Magallanes no havien arribat a fer el tornaviaje, que és el 1559, i no està dibuixada tota la costa aquesta. Bueno, se sap que hi ha Amèrica del Nord una miqueta, aquesta és la tierra dels portuguesos, van dir que la línia de Tordesillas s'hi tocava tota la part de Labrador i el pinten com a seu aquí. Però això és en Diego Rivero, que és portuguès, però que treballa a les ordres del rei d'Espanya. Això, bueno, és un... Aquest mapa, de fet, està fet per el germà de Colom, per Bartomeu Colom, i sempre explico com es va fer el Tractat de Tordesillas. Fins 1492 el límit era una ratlla horitzontal, el Tractat d'Alcàssoles. I Colom, amb aquesta línia horitzontal, no podia anar a Amèrica perquè per anar a Amèrica els corrents baixen fins a les illes de Cap Verd. Llavors va fer canviar la línia horitzontal per una vertical. Primer la van fent aquí, el rei Manuel va enviar, no sé quin rei era, va enviar el Cabral, que arriba a Pernambuco, i per estima diu, diu, amb aquestes 250 legües ens quedem sense terra d'Amèrica. I en el Tractat de Tordesillas van corregir-ho 200 legües més a l'oeste, amb el qual els hi va tocar Brasil. O sigui, si no hagués sigut per Tordesillas no haurien tingut Brasil, no? Aquí, bueno, aquest és el de Joan de la Cosa, només perquè veieu totes aquestes línies, ho tracto en un capítol a part, les línies de rumbo. Aquest és molt interessant perquè mireu quina bandera pinta en Amèrica. Un lleó i les barres catalanes. Lleó i barres catalanes, lleó i barres catalanes. O sigui, Amèrica diu que no hi érem els catalans i en canvi els historiadors catalanos de l'època ens pinten. Això només una miqueta anecdòtic. I aquest és el gran mapa d'en Teixeira, que quan ho explico a la gent, jo aquest retall d'aquí el vaig fer jo manual amb l'ordinador perquè estava molt mal fet, però vaig anar seguint la línia del vellocino, de la pell de xai, i aquest mapa està fet per demostrar que el Maluco estava en el costat, aquí hi ha la línia de Tordesillas i aquí hi ha la prolongació per l'altre costat de la terra de la línia de Tordesillas. I mireu que les Filipines que estan aquí estan al costat portuguès i el Maluco està al costat portuguès. El Maluco era l'origen de tots els viatges
de descobriment, que era perquè és on hi havia el clavell, el clavo que servia per condiment, bueno, per treure el mal gust a la carn quan passava masses dies sense nevera, que no n'hi havia, no? Cartògrafs mallorquins. Bueno, aquí he fet una llista, n'hi ha 25. Tots aquests o són jueus o jueus conversos, no hi ha... Aquesta tècnica de la navegació estava en els jueus. He apretat la tecla que no és. I ara anem a la xarxa de rums. Això, que jo sàpiga, la més antiga és de 1258, que és la carta pisana, i es dibuixen uns quadrats, de fet es dibuixa un hexadecàgon i es taixen totes les línies i són aquestes línies que veieu en els portolans, no? Aquest és el típic, aquí explico com es fa, però en el Mediterrani amb un hexadecàgon en tenien prou, però quan van arribar a fer mapes de l'Atlàntic i després del Pacífic van haver de fer un doble hexadecàgon, o sigui que hi ha dos hexadecàgons ajuntats aquí al mig i repeteixen el mateix, però no poden cobrir aquesta gran extensió. Aquí heu de tenir en compte que encara, això és del 1502, el mapa de Cantino. Aquest mapa té una cosa curiosa, està fet de pell de xai o de cabra, o el que sigui. Estava en el toldo d'una... a la casa d'Este, on estava la Lucrecia Borgia, el senyor d'Este l'havia tingut i fa 200 anys o 150 anys va un tio amb una carnisseria, el toldo que tenien al carrer era aquest mapa, o sigui, això mereix, són dos pells de xai ajuntades que ho tenien de toldo. I compro el toldo, el va netejar i va sortir aquesta loteria, que és un mapa fet per un cartògraf portuguès, però espiat. En aquella època hi va haver una guerra d'espies que estaven espiant els senyors dels landers alemans. Se n'han trobat molts allà, de fet el de Waldseemüller es troba en un lander, gent molt, i volien tenir mapes, llavors pagaven a gent que espiava els arxius de Portugal i d'Espanya i feien aquest mapa. Aquest mapa està fet de contrabando per una persona que no era una persona oficial per poder fer mapes, no? L'enginyer del CERN, aquest el poso perquè és el més antic, que diuen que es diu de l'Horta i tal, doncs l'enginyer del CERN és el portolà més antic fet en català i signat a Palma de Mallorca. En té dos, en té un que és de 1339 i un altre que és de 1325. Aquest és aquest que tenen a Itàlia i que diuen que per això el de l'Horta és genovès, i aquest és el nostre. Es veu amb molt poca definició, però les coses importants, allò que us he explicat abans, que el rei Pastor ho va determinar. El Mar Rojo pintava de rojo, l'Atles amb aquesta serpent així, els Pirineus, o sigui, la manera de pintar les muntanyes, els mallorquins les pintaven d'una manera inequívoca, no? I aquí dalt, aquestes muntanyes que pinten a Escandinàvia tenen aquesta forma d'H, vull dir, tenia uns coneixements de geografia importants, aquesta gent. Mireu-la, no sé si es veu gaire, però és que la península Ibèrica està feta amb una perfecció. Itàlia, els mapes, això és del 1339, els que es fan al segle XV amb Ptolomeo no tenen ni molt menys aquesta precisió, vull dir que tenien un mapa inicial que van anar copiant, o sigui, això és una teoria que es pensa que és així. Després el Vallseca l'he posat perquè és el que està al Museu Marítim de Barcelona i és el de la Chopin i la Georges Sand. És aquest. Es veu perfectament l'escola, l'Atles dibuixat d'aquesta forma, el Mar Roig pintat de vermell, els Urals, em sembla que és per aquí. Aquí no hi són els Pirineus, banderes catalanes a Palma i a... Bueno, però aquest, per la part de darrere, està signat al propietari i és un bisbe que és un Despuig. Sabem que és un bisbe que es diu Despuig i firma Vespucci, o sigui que aquí el José Luis Espejo lliga els Vespucci amb els Despuig, que a més a l'escut d'armes és el mateix, és un panal de ricamiel amb unes abelles que volen
que a Itàlia té sentit, perquè són vespes, Vespucci, però els despuig de Catalunya també tenen el rusc amb les abelles al voltant, 6 o 7 abelles. L'Atlas català de Cresc, que és, bueno, aquest és el... Jo quan el vaig veure me'n vaig comprar un facsímil i tal, vull dir, és bestial, perquè està tot escrit en català, vull dir... Aviam, el tenen a la Biblioteca Nacional de França i es va, com que hi va haver molts saqueig per part de les tropes napoleòniques a la guerra del francès, es va pensar que el podien haver robat, no? Però es van trobar les cartes entre Joan el Caçador i el príncep de França, perquè la seva filla s'havia casat amb un noble francès. I hi ha unes cartes que s'han destapat i diu: us envio unes hores de navegar i un mapa, o sigui, ja mitjançant un missatger li envia una ampolleta, que això és una altra conferència que vaig fer, que va venir el José Mari, la de l'ampolleta. Sé que hubo este envío de una ampolleta. A ver, cuando vino a Can Ramis, Carlos IV y Dormió Guinarés, que le regalaron unas puntas i unes ametlles d'Arenys, perquè eren els productes típics de casa nostra, no? Quan ve un estranger li regales el teu producte típic. Llavors, que un príncep català li regali un rellotge de sorra en el príncep de França, si a França en tinguessin, què em regales aquí? Em regales un... No, li regalen una cosa que sabien fer els vidriers catalans. Vallvidrera, aquí a Arenys, Vallvidrera a Barcelona, vidreres al costat de Sils, el Palau del Vidre a Perpinyà, tota la costa aquesta a través de l'alquímia catalana. Això és una altra conferència, però només sapigueu que tenien aquesta possibilitat de fer ampolletes, que les feien els mateixos jueus, o sigui, els jueus feien brújoles, feien ampolletes i feien fins i tot astrolabis. Els astrolabis, aquesta mateixa gent feien tots els instruments per navegar, vull dir, amb una paraula. Bueno, aquest és una còpia, es veu que és una còpia perquè com que està fet per tires verticals, la illa de Sardenya en l'original està duplicada. Eren dues illes de Sardenya perquè es mirava desplegant taules, no? Però bueno, es veuen aquí, l'estil és una còpia, un facsímil bastant ben fet. N'hi ha un altre que és pitjor que aquest, però bueno, es veuen els típics, l'Atlas, el Mar Roig, aquesta H a Escandinàvia, els Pirineus aquí sí que els dibuixa, aquests deuen ser els Alps i el Caucas, no sé si és, però s'haurien posar el Caucas també, una miqueta així mal posat, però... Creix que és Abraham, bueno, la seva vida està a les ordres del rei Cartomancio, que és el cerimoniós, li agrada molt l'astrologia, la navegació i tot això, i el seu fill, bueno, Joan el Caçador, sembla que és fill de Martí, bueno, però aquests reis tenen els jueus perquè els hi facin mapes, és una cosa fins a aquest punt, no? I Jafudà Cresques, el seu fill, era de Palma, però mor a Portugal. Bueno, aquests són deixebles de la cartografia mallorquina. Aquest, de fet, és el mapa de Joan de la Cosa, que és curiós perquè està dibuixant el continent del nord i el nou continent, el nou món, però en el punt on els ha d'unir hi posa un retrat de Sant Cristòfol perquè estaven buscant el pas per poder passar, que al final hi va Vasco de Gama, el Vasco Núñez de Balboa i avui dia tenim el canal de Panamà, però es pensaven que aquí estava separat i no ho era, no? Aquest és el mateix d'abans, que l'he posat com a mostra de les línies de rumbo. I aquí és tota l'escola que ve a partir d'aquesta cartografia mallorquina. Aquest es diu que està dibuixat per el Bartomeu Colom. I, de fet, és en vida és en 1504, 1502, i ja parlen del Mondo Novo, o sigui que hi ha tota una colla de gent que diuen que Colom no sabia que havia arribat a un nou món. Colom
sabia que havia trobat un nou món a Amèrica del Sud. Es pensava que la part del nord era Àsia, o sigui, aquí diguem que tenen mitja veritat al dir que no sabia que havia trobat, però en el tercer viatge, quan arriba a l'Orinoco, que ell no arriba, descobreix totes les illes que hi ha davant de Venezuela, baixa per la costa, per el que avui dia són les Guianes, i arriba a l'Orinoco, i quan arriba a l'Orinoco diu: no pot ser això una illa, perquè ha de tenir unes muntanyes molt altes per poder donar aigua per un riu tan gros, que era l'Orinoco, i si arriba a l'Amazones. De fet va intuir els Alps, els Andes, el que passa que no s'hi va arribar fins uns quants anys més tard. A l'Orellana, diferents mapes d'aquests del mateix d'allò, no? Poso com exemples de cartografia que va venir d'aquesta cartografia jueva mallorquina. La projecció optant, això és aquesta projecció, o sigui, quan voleu convertir una esfera en un pla s'ha de fer d'alguna forma. Hi ha una projecció, hi ha 100 projeccions, no? Però aquesta és la projecció de la pell de taronja. Si peleu una taronja així, feu un d'allò per l'equador i feu 4 talls i les aplaneu, i us surt això. O sigui, això és la part de dalt de la taronja, la part de baix de la taronja, i llavors això, amb un ordinador, han arribat a reconstruir al segle XX que era això, i era exactament això. O sigui, aquell mapa, si tu uneixes els d'allòs i vas unint els trossos, la projecció més normal d'avui dia és aquesta, però el bo és que posa Amèrica. Esclar, Amèrica han pagat 50 milions de dòlars, no sé quants, als anys 20 o 30, per aquest mapa, que és el primer mapa que porta el nom Amèrica, el porta aquí. Aquí hi ha el nom Amèrica. No sé, no hi ha prou detall, però us dic que aquí a Sud-amèrica es veu la paraula Amèrica, i aquest mapa està fet a Saint-Dié per un tal Waldseemüller. Waldseemüller, que deu voler dir Wald és selva i és moliner de la selva o alguna cosa així, no? Però aquest és el mapa de Waldseemüller, i com que és del 1507 van dir que el de Leonardo, aquest, que es converteix en aquest, posant bé la projecció, només he posat aquest que hi ha a Amèrica, el feien posterior al 1507. Si Leonardo da Vinci va morir el 1519, doncs el 11, 12, 13, com que hi ha el mapa de Piri Reis, que és de 1513, que també hi ha tota la part de Sud-amèrica, sempre s'ha anat datant així. Però no sé, ho vaig trobar aquest hivern, troben això, que és 2 culs d'ou d'estruç tallats, la part esfèrica, soldats, i amb això es fa una esfera. I està gravat, però hi ha gravat tot el que està gravat en el mapa de Leonardo. Per tant, primer es fa un dibuix, i d'aquest dibuix es fa un gravat amb un ou d'estruç. O sigui que, el que vol dir que amb això l'ou d'estruç té parts orgàniques, i amb el carbono 14 i altres isòtops radiactius s'ha pogut datar això sobre l'any 1503. Per tant, el mapa que tots dèiem, l'Espejo ho deia, jo combregava amb ell, que havia de ser posterior, màxim del 1503, anterior al de Waldseemüller, perquè heu de tenir en compte una cosa: si mireu això, Florida la pinta com una illa. Clar, en el mapa de 1502 de Cantino, el de 1500 de Juan de la Cosa, Florida la pinta, ja hi ha anat el que va desembarcar a la Florida i sap que allò és terra ferma. O sigui, aquest mapa té coses interessants. O sigui, a part de tenir el nom Amèrica, aquí, en el lloc on hi ha, té informació dels arxius portuguesos. I Bahia, la famosa Bahia, està fundada el 1500 i pico, ja estava fundada Bahia. Però no posa Badia, posa Abadia. I Abadia és català. Mireu de totes les llengües, en quina llengua Abadia és...
és que no sé, o sigui, em sembla que ho posa amb T, abatia. Llavors, com que ve d'abat i en castellà seria amb D, si és amb T té més caire de ser català, no? Bueno, sobre tot això hi ha tot un estudi que ens han tirat per sobre i aquest és el mapa del Pirineus, que siguent de 1513, que és abans de que en Magallanes passi per l'estret de Magallanes, hi ha algú que diu que els turcs ja havien arribat a l'estret de Magallanes. Això falta confirmar-ho, però només sapigueu que el mapa de Pirineus, aquí està, té una cosa molt bona que diu que Colón, després de cruzar les columnes d'Hèrcules, ho diuen la carta alemana de Colón, que és el meu llibre, i ho diu el Pirineus. En el text del Pirineus, en aquest text que hi ha per aquí, els turcs ho han traduït i para el viatge de Colón, perquè algú de la colla d'aquest turc havia anat de mariner embarcat amb Colom i diu, després de cruzar les columnes d'Hèrcules, o sigui que vol dir que van sortir del Mediterrani. Això ho diu el Pirineus i diu la carta alemanya, que és el meu llibre, el llibre aquell que he fet, m'ho explico. I ara estem arribant al mapa català d'Austràlia. Aviam, això ho van fer el llibre de mapes i tal, i és tota l'arribada a Nova Guinea. Això és la costa que descubrió Fernando de Magallanes. Passen per Nova Guinea, bueno, per poder arribar a la volta al món, no? Doncs els que fan aquests mapes, suposo que són portuguesos, ja et dic, els portuguesos arriben a fer uns mapes molt ben parits, però mireu l'escut que pinten. Castell, o sigui, allà que diuen que no hi som, està tot ple d'escuts, està tot ple d'escuts catalans en el Pacífic. Això ho vaig posar en una altra conferència, només que quedi, perquè d'aquí arribem al mapa d'Austràlia. El mapa d'Austràlia el vaig descobrir jo, bueno, aquí més, costa de Nova Guinea, o sigui, passen per la part de... De fet, a la part de baix, entre Nova Guinea i Austràlia, en el mapa que ell posa Costa d'Angerosa, perquè hi ha una cadena, vosaltres que heu fet el Pacífic, si jo, fuisteis por la cadena de arrecifes de la costa de arrecifes que hay en el noroeste d'Austràlia, o sigui, ells sembla que van trobar el millor camí i els hi va costar molt anar cap a Austràlia degut a aquests corals, la barrera de coral que hi ha en el nord-est d'Austràlia. I bueno, això és la Java Grande i tal, i hi ha moments que aquí insinuen Nova Guinea, hi ha un moment que comencen a insinuar Austràlia, però aquest és el mapa d'Austràlia, que està orientat al revés, o sigui, aquí el giro, perquè hi ha molts cartògrafs que posen el sud a la part de dalt del mapa. Girat, queda així, i de fet, això és el nord-end, la costa d'Angerosa és tota aquesta d'aquí, i tots aquests topònims, ara aquí no es veuen amb massa precisió, però us els llistaré, vaig fer una llista, ja et dic, aquest mapa, i mireu aquesta barca, he ampliat la bandera, i són una bandera de 2 pals verticals catalana. O sigui que Austràlia, el que fa aquest mapa, no solament fa servir la llengua catalana per escriure els topònims, sinó que hi posa un barco, per decorar-ho, doncs un barco amb bandera catalana. Tot això és descobriment meu. En aquest d'allò el tinc ampliat, el vaig fer en fotografia enorme perquè està amb molta precisió. Els hi vaig enviar una còpia a l'ambaixada d'Austràlia, d'Espanya a Austràlia, a través d'uns que van venir en el Sant Jordi, els hi vaig donar i s'ho van emportar per l'ambaixada, no sé si els hi van donar o no, però... Doncs la paraula illa apareix 10 vegades, illa o illes, però està escrita amb 2 L's. Llavors el que va trobar aquest mapa el 1850 diu: sí, és un mapa molt interessant, diu, està escrit amb una jerga que és una barreja de francès i portuguès. O sigui, com que el 1850 Catalunya havia desaparegut, encara no teníem la Renaixença, no sabíem que hi havia un... Aviam, això és molt gros, Els grans patriotes catalans del 1780, l'Antoni de Capmany, que fa
les glòries de la Marina Catalana, 4 volums. Fa la reproducció del llibre del Consolat de Mar. El Aribau, que escriu l'Ode de la Pàtria, l'escriu en castellà i li demana a un amic seu que li tradueixi el català. O sigui, aquests grans patriotes del segle, de l'època de tu tatarabuelo, se hablaba castellano. Y además Antonio Capmany dice: escribo todos estos libros y memorias en castellano porque el catalán es una lengua provinciana que está condenada a desaparecer. 1780. Bueno, el que vull dir que la paraula illa, no sé molts idiomes, però parlo italià, francès, anglès, vull dir, de totes les llengües romances no n'hi ha ni una que s'escrigui en 2 L's. Arriba el librarian de la Windsor Library, no sé com es diu, bueno, hi ha un tio que ara no ve el nom, però vull dir que és el librarian, es mira, aquest d'allò se'l miren en Harris, se'l miren els grans científics del segle XIX, i no hi saben veure català aquí, entens? I aquí us he fet una llista de paraules: Rio Grand, Illa Grossa, Bassa Gran, Cap Mata, Golf Serra, Terra Alta, Bassa Larga, Riu Malla, Serra Alta. És una miqueta com si fos língua franca, vull dir, perquè no és un català 100%, però el que segur és que no és francès i el que segur és que no és portuguès. Cap Grossa, bueno, aquí falta la sèrie, Cap Gran, Cap Aufria, Port Malla, Illa Fermosa. Hi ha un d'allò que posa Costa d'Angerosa, d'Angerosa és d'Angerès. En principi, et dic, la paraula illa amb 2 L's, tota aquesta colla, el Major, el librarian de la Windsor Library, que és el que va trobar el mapa mundi de Leonardo da Vinci, que tots aquests autors, en Harris, tots els grans, en Hunt, en Hebler, tots aquests diuen que no pot ser, que el mapa aquell que heu vist abans, dels trossos de taronja, que no pot ser de Leonardo. I, bueno, un catedràtic, doctor en física de la Universitat de Londres, aviam, aquest tio estava investigant, hi ha uns manuscrits de Leonardo da Vinci, un és el Códicus Atlanticus, que està a Milà, a la Ambrosiana, i se'l va estar mirant, buscant uns miralls, perquè sembla ser que els pintors al segle XV i així, per fer un paisatge, agafaven un mirall amb una càmera oscura, ho projectaven sobre un lienzo, lo escribían con lápiz y luego lo pintaban, saps? I va buscar en l'obra de Leonardo a veure si trobava alguna sombra d'això, i buscant això va trobar un sketch de la projecció que jo li llamo Octana. El nom aquest me l'he inventat jo, perquè és que sóc el que em va venir aquest, el Tyler, i em va donar les gràcies per haver posat l'article seu a la Viquipèdia, que té 200.000 lectures, no ho he demostrat jo, però he agafat el que ho he demostrat i he fet de periodista, per dir-ho d'alguna forma, no? Que és important, perquè si s'ho queda aquest senyor a casa seva, jo vaig trobar-ho amb aquests papers que es fan a la universitat, els vaig mirar i me'l vaig llegir tot i vaig trobar que demostrava aquest fet contra tots els savis del segle XIX. Ja et dic, Harris és un medievalista impressionant, és el que sap més de Colom, dels Cabot, de tota aquesta gent, i van negar que aquell mapa que us he ensenyat abans fos del Leonardo. Diu, això ha de ser d'un deixeble seu, però no pot ser d'un Leonardo da Vinci. Hola Marta, què tal? No ho sabies? Ai? Bueno, vaig posar el lletrero, però bueno. I ara anem a l'última part, que és la d'illa de Xàtiva. Bueno, és que aquesta és bestial. Això és una intuïció meva, no sé si algun dia algú em donarà la raó, però quina casualitat que aquest mapa, bueno, aquest és el de l'illa de Xàtiva, clar, és que aquest meridià és el meridià de València i és el meridià de Greenwich, 100 anys abans que existís el meridià de Greenwich. O sigui, és que és massa casualitat. Per què aquest Ramírez de Arellano, que era un gran cosmògraf, és el que fa, a veure, fins Ramírez de Arellano el Cabo Hornos no s'havia fet encara i es pensaven que la terra magallànica, a veure si arribo aquí, es pensaven que tot això estava unit a l'Antàrtida. El primer que va circumnavegar i va fer el mapa de la illa de Terra de Fuego
va ser en Diego Ramírez de Arellano, que per cert hi ha unes illes aquí en la part de Xile que li diuen Islas de Diego Ramírez, que estan dedicades a Diego Ramírez de Arellano, personaje nacido en Madrid, madrileño, de pro, i que un senyor que es diu López Piñeiro va trobar fa 50 anys, 30 anys, no sé, aquest segle passat, va trobar que era de Xàtiva, va trobar la partida de naixement que era de Xàtiva, i se'n va en els seus arxius i en el mapa que va fer quan va circumnavegar la illa de Terra de Fuego veu que la va batejar com Isla de Xàtiva, o sigui, un xativí que li diu, aquí sabeu que els de Xàtiva es diuen els socarrats perquè Felip V va fer cremar tota la ciutat i tal. Llavors, esclar, aquí diu que l'illa de Xàtiva sigui Terra de Fuego i hem vist aquí un paral·lelisme que no té per què ser-hi. Però el que és important és que el que fa aquest mapa, això ho dedica el senyor Diego Ramírez de Arellano, que hem descobert que era valencià. Llavors, va amb una expedició d'uns germans gallegos que colonitzen el riu de la Plata. Això és el 1616. De fet, al riu de la Plata ja hi havia anat Sebastià Cabot. El Sebastià Cabot és molt bo perquè l'envia Carles V a repetir la ruta de Magallanes. Quan arriben al riu de la Plata troben tots els indis allà amb anells de plata, argolles de plata, i es queden allà i no van anar a Filipines, saps? Vull dir, era l'expedició, el jefe que era en Mendoza, tota aquesta expedició està explicada per l'Ulrich Schmidl, un alemany que anaven a l'expedició. Hi ha un tio que, seguint les indicacions dels indis, perquè li diuen Río de la Plata, perquè hi havia, i Argentina és argent en català, vull dir, aquí no hi ha... Li van dir que anés riu amunt, que hi havia molta plata, i aquest tio es va passar no sé quants anys i va arribar a les mines, va arribar a Potosí, o sigui, anar seguint el Paranà, neix en els Andes, i en el lloc on neix, esclar, tota la muntanya aquella era de plata, són les dues grans mines que van sortir tots els dobbers de plata, els dòlars que pagaven els americans, eren el dòlar espanyol, el ral de 8. El ral de 8 era una moneda feta amb la plata de Potosí. Aquesta plata baixava per les muntanyes, se n'anava fins a un lloc i venien els barcos des de Portobello fins a Sevilla i fins a on fos, no? Bueno, aquí és la gran cosa, o sigui, per què aquest mapa, quan vaig trobar aquest mapa, que té el meridià de València, o sigui, que marca el meridià de València, i és el meridià de Greenwich. O sigui, aquí explico tota la història, o sigui, hi ha hagut, de fet, el Dicearco, aquell grec del 350 abans de Crist, feia servir un meridià origen de Constantinople, o sigui, d'algun punt de l'Àsia Menor. Després, Ptolemeu fa servir la illa de Ferro, que està a 20 graus est del meridià de París. Els francesos no volen ser, i cadascú tenia el seu meridià. Nosaltres fem servir la illa de Ferro durant un temps y al final fem servir el pico del Teide. Durante ciertos años el meridiano cero de España era el pico del Teide y más tarde se pasa a San Fernando, en l'Observatori de Sant Fernando. O sigui que nosaltres anem canviant, però en algun moment s'ha fet servir aquest meridiano de València. I com que hi ha tota una sèrie de cosmògrafs importants que han fet càlculs de longitud, o sigui, Felip II, quan vol calcular la longitud de Mèxic i la longitud de Manila, agafa amb un cosmògraf valencià que es diu Jaume Joan i l'envia amb un que es deia, que em vindrà a la mà, el que fa el tornaviaje, l'envia a Mèxic, el calcula bastant malament, ho calculaven mitjançant les fases de la Lluna, que de fet al segle XIX Mendoza i Ríos creaven unes taules per navegar per distàncies lunars. O sigui, a l'angle de la Lluna, això ho diuen tots, tots els... Ho deia Ferran Colom. Ferran Colom ja volia fer un sistema... Bueno, Colom calcula la longitud de Jamaica amb una eclipse de lluna que té a Jamaica. I sabent l'hora, té unes taules de Regiomontano, l'hora que passava a Múnich,
i l'hora local feta amb ampolletes a partir de les 12, calcula la longitud de Jamaica. O sigui, amb els angles i fases de la Lluna, els angles i fases de la Lluna es pot calcular la longitud. I això ho calcula aquest bon home, el Jaume Joan, que és... Després tenim el màxim de l'Armada Espanyola, que és el Jorge Juan. Jorge Juan es el que mide el cuadrante de meridiano en Sudamérica. Aquí lo mide, ¿cómo se llamaba? François Aragó viene y lo mide en Montjuïc, i tenim la meridiana de Barcelona, que segueix el meridià que va passar de Barcelona a Dunkerque per poder calcular la 10 milionésima parte del cuadrante del meridiano terrestre, que és el metro de platino i vídeo que està en les peces i medides de París. Doncs tot això ho han fet gent valenciana. Llavors, la meva idea és que si aquests tios tenien tota una sèrie d'arxius, aquests arxius estaven a Sevilla o a Manila. I a Manila és una cosa que vaig explicar en l'altra conferència, la part de Catalunya i el Pacífic. Els anglesos ataquen Manila i dominen Manila durant 6 mesos. Entren a Intramuros i al final, tot això abans de que Cook navegui per al Pacífic. Cook no havia navegat per al Pacífic. Y es aquello que te dije, que durante 200 años el Pacífico es el lago español. O sea, esto va a misa. I tota aquesta informació estava a Intramuros, a Manila. Cau en poder dels anglesos. Els anglesos, el 1779, hi ha el Tractat de París i es pacta, és la guerra dels 7 anys, no sé quina guerra és, i es pacta statu quo ante bellum, i han de tornar a la posició abans de la guerra. I els anglesos foten el camp i deixen, els espanyols han fotut el camp a les muntanyes, però els hi roben tots els mapes, llibres, tot això, i es ven en subhasta pública a Sotheby's. Sotheby's ja existia el 1779, és una cosa curiosa, i ho compra, jo m'he comprat un facsímil, que un facsímil, me costa 100.000 pelas, las tablas de Mendoza, tú también tienes unas, pero yo tengo la primera edición de las tablas de Mendoza inglesas, 1805, lo compré en Australia por eBay y me llegó y lo tengo. Y firma el que pagó esas tablas al señor Mendoza y Ríos. Mendoza y Ríos huyó del ejército español, fue un prófugo, murió ahogado en Brighton. Yo digo, el CSIC de aquella época, como que había traicionado al ejército español, se fue a Inglaterra i se cargó al Mendoza i Ríos. És molt raro que morís ofegat un tio que ha donat la clau als anglesos per arribar a Austràlia. Les taules de Mendoza i Ríos de cálculo de longitud por distancias lunares. Porque esto, el padre Pons, José María Pons Guri, he trobat les taules d'en Baral, són abans que les d'en Mendoza. I dic, deixa'm-les veure. I no havia longitud, dic, home, és que compares el hambre con la gana de comer. Vull dir, com pots comparar unes taules de declinacions, les taules molt maques d'en Baral, que són les que usó tu tatarabuelo també, perquè estava en la misma l'estudi de pilots, comparadas con una que calcula la longitud por los ángulos de la luna. Es que no hay color, o sea, bueno. Total, que está firmado por el baronet Banks. Y el baronet Banks es el que paga el viaje de Cook alrededor del mundo. Y el que le da el cuarto reloj de Harrison, que aquí hi ha una senyora que es diu Dava Sobel, que fa la gran propaganda de que Harrison, el reloj, sí, el rellotge, a partir de 1906, és importantíssim el rellotge. Però fins 1906 no hi havia dos rellotges que marquessin el mateix. S'havien arribat a portar 3 rellotges a bord d'un barco que es fabriquen a partir... El rellotge de Harrison li donen el premi del Board of Longitudes de 10.000 lliures d'or, no sé quin rotllo. I quan en volen fer un rellotger per fer aquell rellotge es va passar 2 anys. 2 anys de labor d'un rellotger, imagineu-vos el preu d'aquests rellotges. Després hi ha l'Edford, que es posa a fer rellotges més baratos, però no marcaven mai el mateix. Llavors van fer una cosa que en informàtica es diu la triple redundancy, que és portar 3 rellotges, i llavors tots marcaven diferent, però s'agafava l'hora dels 2 que estaven més a prop. Això és la redundància triple, que es feia servir en els barcos
anglesos durant el segle XIX. Per tant, que la Dava Sols fa un llibre fantàstic que s'ha venut 50 milions d'exemplars i se n'enriu de la gent de las distancias lunares. ¿Y qué hacen los de las distancias lunares cuando está nublado? Lo mismo que los del reloj, gilipollas. Es periodista. Mira que és una tia, una periodista americana, que ha vengut milions de llibres d'un llibre que es diu Longitude. ¿Te acuerdas que hicimos José Mari, cuando estaba hicimos un documental que lo traje yo en DVD sobre la longitud, que es un documental hecho sobre el libro La longitud, que se ha hecho, bueno, es famosísimo, pero es que esa tía se piensa que un reloj tú lo pones ahí encima de la mesa y te dice la longitud. Una mierda, tú tienes que tomar unas medidas, altura del sol, altura de una estrella, tal y cual, y con tablas y tal. Entonces tienes la hora local comparada con la hora local calculada por los astros, por las efemérides. No se puede, y la comparas con la hora del reloj, que es la hora de Greenwich, y esa es la longitud. Pero la otra medida, si está nublado, lo que pasa es que sé por dónde va, porque hay un sistema, no me acuerdo del nombre, pero es un capitán americano que se quedó, había hecho una medida. Siempre hay que hacer el line of position, se hace con dos intersects, dos círculos que se cortan, y estos dos círculos tienen normalmente dos puntos de sección, pero por estima anulas el que es más improbable y puedes llegar a saberlo, ¿no? Esto es como se calcula, y este capitán, que no me acuerdo ahora el nombre, pero bueno, se llama a su sistema lo que se utiliza hoy día con una sola medida, pero tienes que tener una medida. Sin ninguna medida no calculas la longitud. Tienes que medir una medida por los astros. Entonces estuvo una semana que estaba nublado, y se generó en la intersect del line of position, la hizo por estima. O sea, hizo un intersect de un círculo de probabilidades de dónde puede estar, medido con las efemérides de astros, solo estrellas, y la otra la hizo él por estima, y le salió un intersect. O sea que hoy día con una sola medida, pero una siempre es imprescindible. Sin una medida, esto se lo conté al profesor que teníamos de la escuela náutica, y dice, no, esta tía hace un marketing falso y la gente le hace caso porque ha vendido muchos libros, pero como a mierda 3.000 billones de moscas no pueden estar equivocadas. Es que es lo que le puedo decir a Sober. Mira que es muy famoso su libro. Y bueno, no sé qué más puedo contar aquí, ya os lo he contado. Yo creo, estos son los cosmógrafos valencianos que usaron Valencia como punto de referencia. Pedro Medina es de principios del Regimiento de Navegación de 1563, pero todos los países de Europa han aprendido a navegar con las de Pedro Medina o las de Cortés. Hay un Cortés que era de Bujaraloz, que también Jaume Joan Ferrer es el judío valenciano que Felipe II manda a mirar la longitud de México y de Manila, y Diego Ramírez de Arellano. O sea, estos debían tener un observatorio, sus medidas no las tomaban respecto a San Fernando, que no existía, no las tomaban respecto a Tenerife. Si tenían un observatorio en Valencia, es posible que esas medidas que estaban catalogadas en intramuros en Manila, que fueron robadas por el ejército inglés, podría ser que los ingleses, bueno, vamos a usar todos los cálculos esto es un Theory of the Night y es muy bonito y muy difícil que sea verdad, pero es para hacer una hipótesis las hay peores, ¿no? Me parece que ya he terminado. Si queréis más cosas, cuento lo de Manila, lo que os he contado de voz, aquí está en texto. Si queréis preguntas a domicilio. Això que dius que coincideix València en Greenwich, que és perquè els anglesos li van dir a Greenwich perquè coincidia per on passava el que venia de València? Aviam, és massa, per la llei de Chapman-Kolmogorov, quan tens un incendi hi ha un punt de l'incendi, és casual, però que hi ha dos punts que coincideixen en el mateix moment, és un atemptat. De l'altre, no? A veure, que ells agafin una longitud
que resulta que és l'institut que tenia el Meridià de València, on hi ha hagut 3 que jo coneixi, però és que Diego Ramírez de Arellano durant 400 anys es pensava que era de Madrid, i fins que el López Piñero no va trobar que era de Xàtiva, o sigui, clar, un de Madrid no agafarà el Meridià de València, però un de València sí. O sigui, si hi ha uns cosmògrafs valencians, que jo en conec 3, i el Jorge Juan no l'he posat aquí, tu. Jorge Juan l'he posat? No, pues falta el Jorge Juan era valenciano. Un cosmógrafo mejor que... Pero Jorge Juan ya es en época borbónica. Estos que pongo aquí son en época Austria, Pere Medina, Jean Ferrer y Diego Ramírez de Arellano. Aún está en 1620, es Felipe III, Felipe IV. En el cambio en 1621 empieza Felipe IV. O sea que aquí me habría faltado poner todo lo de Nicolás de Cardona. A ver, bueno, pues digo com ha canviat. Si era el Carlos em faria canviar català. És que no me'n dono compte quan parlo en castellà i parlo en castellà. Aviam, nosaltres coneixem la conquesta, colonització de Califòrnia de Gaspar de Portolà, però és de 1779, entens? A partir de 1779, que tots són catalans, però que hablaven castellano, perquè jo estudié Gaspar de Portolano, no Gaspar de Portolà. O sigui, és un moment, aquest final després de la planta, fins que ve la Renaixença al segle XIX, es parla, als pobles es parlava català i tot això, però en llocs oficials el Gaspar de Portolà té tots els documents en castellà i tot el que es fa de Califòrnia es fa en castellà. Però és que el que no sabíem, i vaig trobar un llibre, és que el Nicolás de Cardona demana a Felip III una encomienda para pescar perles en Califòrnia i fa tartanes, munta tartanes a Califòrnia per pescar perles i tot això, i mapeja tota la costa de Califòrnia fins a Mendocino al 1614 i 1616. Per tant, hi ha una precolonització de Califòrnia anterior a la de Gaspar de Portolà. La de Gaspar de Portolà és la definitiva, però és que el que no sap la gent, i me'n vaig enterar, aviam, Hernán Cortés conquereix Tenochtitlan, però llavors van tots els jesuïtes con armes. Jo tinc els arcabusos que portaven els jesuïtes, hi ha una a l'Armeria Real de Madrid, i conquereixen Tenochtitlan i fan fora en Cortés. I el rei els hi dona Tenochtitlan, que és Mèxic, als jesuïtes. I els jesuïtes es van estenent i creen unes missions per tota la Baixa Califòrnia, per tota la Baja Califòrnia, tot missions jesuïtes. I per què hi va el Gaspar de Portolà el 1779? Perquè Carles III està fins als collons dels jesuïtes i ha suprimit, ha aconseguit del papa que anul·li l'ordre dels jesuïtes. I envia a Portolà que a tiro de pistola tregui tots els jesuïtes i posi franciscans al lloc dels jesuïtes. Vull dir, que és la rapera, això. O sigui, és una cosa que, llegint autors, vas veient, o sigui que no sé per quin motiu, els jesuïtes desapareixen, però sabeu que el senyor Aznar donava classes a Georgetown, que jo he estat estudiant a Georgetown, a Rockville, a Nàpolis, tota aquesta zona, hi havia unes escoles d'informàtica que jo he estudiat, vaig passar un mes per aquesta zona. I a Georgetown hi ha una universitat. Qui fundó la universitat? Los jesuitas. Es una universidad jesuítica, fundada después de la desaparición de los jesuitas. O sigui, quina força han de tenir els jesuïtes als Estats Units, allò del contubernio judeo-masónico que deia Franco, el mundo está gobernado por un contubernio judeo-masónico. I tenia raó. Més raó que un sant. Això estava emprenyat perquè no el deixaven, no el van deixar, va voler entrar a la maçoneria, no el van deixar entrar en Franco, però el de menys. Aquest d'allò que amb els maçons, que sabeu que la fundació d'Estats Units és maçònica total, es separen de la maçoneria anglesa i creen la maçoneria d'Estats Units, i tots els bitllets de dòlar i tot això està ple de senyals maçones. Jo he tingut un amic comissari de policia de Bridgeport, Connecticut, que era amic del Bush i era maçó,
i allà és una cosa oberta, no està amagat, no? Però vull dir, els maçons es van confabular amb els jesuïtes i els jesuïtes van fundar una universitat jesuïta 3 anys després d'haver sigut anul·lada l'ordre per ordre del papa i Carlos III. O sigui, són coses curioses. Bueno, aquest detall de que aquests mapes no m'ha donat temps de fer-ho, però vull dir, hi ha uns mapes de tota la costa de Califòrnia fet el 1616 per Nicolás de Cardona. El seu pare mor a l'expedició i es veuen amb unes màquines de pescar perles i tal, i tots amb barretina i amb una bandera catalana. O sigui que és tota la costa aquesta, 1616, els Cardona, que suposo que eren de l'orden de San Juan de Jerusalén, que venien... És una vida molt complicada, la d'aquesta gent, i diu, clar, residentes en Sevilla, però Cardona, residentes en Sevilla, ja en diràs, no? Doncs aquests van ser, m'ha faltat aquesta part de mapes de tota la costa oest, fets per el Nicolás de Cardona. És un totxo de llibre, me'l vaig comprar, molt maco, i és una part de la història de la cartografia catalana, perquè els Cardona aquests eren catalans, segur. ¿Alguna cosa més? Si no hay más preguntas, con que son 2:15, no estoy un bizcocho hasta mañana a las 8, ¿vale?